L'equip de govern tortosí aparca amb argumentacions tècniques la petició de l'Associació de Veïns del Nucli Antic perquè la reforma integral del pont de l'Estat incorporés la construcció d'una rotonda al marge esquerre del riu. L'alcalde qualifica la proposta de ben intencionada, però assenyala que l'espai de la plaça Agustí Querol no compta amb prou amplada per poder-hi encabir una glorieta amb les condicions necessàries per permetre el trànsit de vehicles pesants com ara autobusos o camions. No hi cap. I quan una cosa no hi cap, doncs no la pots fer, no la pots fer cabre. Entens? A part que també és un espai, una rotonda en desnivell, no és possible, no dona l'art per a fer una rotonda allí, a no ser que eliminéssim no sé quants edificis. Ferran Bel insisteix a més que la construcció d'una rotonda en aquest punt jugaria en contra de la idea de ciutat que volen implementar amb un nucli antic amb menys vehicles i amb prioritat per als vianants. L'alcalde va fer aquestes declaracions en la compareixença de premsa prèvia al ple ordinari de febrer. L'ordre del dia incorpora fins a 13 mocions polítiques dels grups municipals, de les quals 4 fan referència a la lluita contra el Pla Hidrològic de Conca i per mostrar el suport de l'Ajuntament als plantejaments de la Plataforma en Defensa de l'Ebre. El ple tindrà lloc dilluns a la tarda.